Oli, oli, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us explicaré la meva rutina facial de matí. Us deixo amb el vídeo. El primer que faig és rentar-me la cara. Ara ja la porto neta, per raons òbvies. El que utilitzo és aquest sabó d'aquí, de la marca Isdin. És una pastilla de sabó d'avena, de civada. I diu que és una pastilla d'higiene dermatològica que el seu ús evita els problemes habituals del sabó comú. Irritació, sequedat, modificació del pH. Potser no està específicament pensada per la cara, però la veritat és que és molt suau. Diu que porta un 20% de civada col·loidal pura, que és hidratant, suavitzant, emol·lient i antipruriginosa. Una paraulota d'aquestes estranyes que no sabem què volen dir. M'agrada molt, m'està agradant, és la segona pastilla d'aquestes de 15 grams que gasto. En tinc alguna més per aquí a casa, són unes mostres, no sé com van arribar a mi. I quan es acabi, jo crec que seguiré comprant, no sé, potser provo algun altre sabó o netejadora facial, però probablement segueixi comprant-la. I l'utilitzo amb el raspall Nexa. Si recordeu, va ser un autoregal d'aniversari que em vaig fer. Des de que el tinc, l'estic utilitzant matí i nit. Al matí utilitzo el capsal de pell sensible i a la nit utilitzo el raspall de pell normal. Podria utilitzar el de pell normal probablement tant al matí com a la nit, però trobo que em deixa la cara una mica vermelleta, no irritada, no... sí, una mica vermelleta. Aquest, com veieu, no. És el meu to vermell natural, però vull dir, no em deixa la cara més vermella del compte. I pel matí, si després m'haig de maquillar o ja haig de sortir o qualsevol cosa, doncs prefereixo no tenir la sensació que encara tinc la cara vermella. I m'està agradant molt. Ja us faré una review, ara ja fa 2 mesos que l'estic utilitzant, gairebé a diari, ja dic, i molt contenta, la veritat. El segon pas seria el tònic. Jo estic utilitzant aquest d'aquí, el So Totally Clean, de la marca Fórmula 1006. El pot li queda això. Al començament l'utilitzava directament des d'aquest pot, en un cotonet i per tota la cara, però la veritat al final el que he acabat és posant-ho en un spray d'aquests, un envàs amb spray, el pulveritzo, me l'acabo d'escampar una miqueta amb les mans per dir que me l'he escampat i trobo que m'agrada més com ho fa i com em deixa la pell. El següent pas, no sempre el faig, és aquest producte d'aquí, el Grease Lining. Teniu un vídeo parlant d'ell. L'utilitzo, doncs, com vaig dir en el vídeo, quan tinc brots d'acné o quan veig que m'ha de venir un brot d'acné. Normalment acostuma a coincidir bastant quan estem hormonant, així que l'utilitzo, doncs, això, matí i nit, quan veig que ho necessito. El que faig és posar una quantitat, una mida al dit. Surt més o menys així, és un gel completament transparent. I res, simplement l'escampo una miqueta i me'l poso doncs, en aquelles zones on és més habitual que em surtin granets, que és al front i aquí baix a la mandíbula. Continuo normalment amb el contorn d'ulls. Ho faig així perquè tinc la sensació que el tònic i si m'he posat doncs, el Grease Lining s'estan assentant a la pell abans de posar-hi la crema hidratant, així que després continuo amb el contorn d'ulls. Aquest és de la marca Bioderma, de la gamma Sensibio, la Sensibio A. La gamma aquesta, crec que ho vaig dir en els productes preferits d'Iberran. Estava encantada d'aquest
contorn d'ulls, i la veritat és que segueixo igual. Com veieu, jo no tinc ojeres, ni bosses, ni res. Jo tinc una gran sort que per poc que dormi, doncs, no se'm veu mai, no se'm veu massa, els ulls massa cansats, ni bosses, ni ojeres, ni res. Llavors jo l'únic que busco és hidratació. Busco un contorn que m'hidrati bé la zona, perquè després si em maquillo, que si el corrector, que si polvos, que si no sé què, doncs necessitem la zona ben hidratada. I aquest, la veritat és que compleix molt bé la seva funció. Dec dur gastat ja ben bé la meitat, el porto utilitzant des del gener cada matí. I molt contenta, la veritat. Poso una petita quantitat aquí al dit. Recomanen fer-ho amb aquest dit, perquè diuen que és el que té menys força i la zona és una zona delicada. No sé, m'he acostumat a fer-ho així i la veritat és que em va molt bé. Escampo una miqueta i el col·loco tant per sota de l'ull com per aquí als costats, no sé com se'n diu ara d'aquí, però bueno. I si em sento els ulls molt ressecs, doncs també una miqueta pujo cap a les celles i una mica a les parpelles. Això ho faig més amb el contorn de nit, perquè si em poso molts productes a les parpelles, que les tinc una miqueta grasses, i després me les vull maquillar, doncs és massa gras, però bueno, s'absorbeix bastant de pressa i deixa una sensació bastant fresqueta. Continuo amb els llavis, els tinc sempre molt ressecs, amb palletes i, bueno, un follon. Així que sempre tinc cacaus per tot arreu, al quarto de bany, a la tauleta de nit, al tocador, al bolso, per tot arreu. I el que estic utilitzant just després de rentar-me la cara, tant al matí com a la nit, això també ho faig, és posar-me simplement vaselina. Vaselina neutra perfumada, posa aquí, de la marca Gal, crec. La vaig comprar a Mercadona, porta 13 mil·lilitres. És perfumada, però tampoc en excés, no sé com dir-ho. He provat cacaus que oloren molt més fort, però bueno, aquest m'està agradant bastant i m'hidrata molt bé els llavis. I simplement agafo una miqueta i m'ho poso per tots els llavis. El següent producte fa molt poquet que l'estic utilitzant, és aquest d'aquí, és el Balance Me Congested Skin Serum. Venia en una Birchbox, no sé si era la de juny. Deia que era per evitar les vermellors i els granets. Jo ja utilitzo el Grease Lining pels granets, però sí que la zona del nas i dels pòmuls moltes vegades se'm queden molt vermells, de forma natural, vull dir, no, sense fer-li res queden molt vermells. Així que vaig decidir provar aquest producte en aquesta zona i la veritat és que m'està ajudant molt. Si algun dia no me l'he posat, no se m'ha quedat la pell tan vermella com a vegades se m'havia quedat. Vull dir, no sé, fa poquet que l'utilitzo, tampoc puc donar una opinió molt acurada, però sí trobo que m'està funcionant bastant. I té una olor molt herbal, fresca, però com a mentolat, no sé com dir-ho. La veritat és que, mira, encara que no eviti que se'm refresqui, que se'm envermelleixi la zona, em refresca bastant per l'olor aquesta mentolada que té. Potser porta menta, però la veritat és que no entenc el nom dels productes. I simplement em poso una goteta aquí al dit, i com dic, pel nas i pels pòmuls. Gairebé per acabar, m'hidrato la pell
Estic utilitzant aquesta hidratant de la marca Bioderma, de la gamma Sensibio, però la Light. En els favorits d'hivern us vaig dir que estava utilitzant la Rich. Cap per l'hivern, que tenia un brot de sequedat, se'm va deshidratar la pell completament. Aquella em va anar molt bé, però a la que va començar la calor me la sentia molt pesada, així que la vaig canviar per aquesta, que és la Light. Té una textura molt més lleugera. I sí que potser hi hauria alguna altra gamma que m'aniria millor. Jo tinc la pell grassa i deshidratada. I aquesta és per pell seca i sensible. També la tinc sensible, això sí. Però la veritat és que tampoc em deixa sensació molt grassa. La pell me l'absorbeix relativament de pressa. Vull dir que m'està anant molt bé, la veritat. I com amb tot, aquí hem de ser una miqueta més generosos i les reparteixo per tota la cara, sense oblidar-nos de les orelles i del coll. L'últim pas, que no realitzo sempre només quan haig de sortir al carrer, és la protecció solar. Ara mateix estic utilitzant aquestes dues, les compagino segons la necessitat del moment. On és aquesta? De la marca Isdin. És la Fusion Fluid Color, protecció 50+. És per a pell sensible, amb àcid hialurònic i no comedogènica. L'utilitzo sobretot, com dic, l'utilitzo per sortir al carrer sense maquillar. Me l'escampo bé, iguala una miqueta el to, sense semblar que portem una base de maquillatge ni res. Podríem dir que és gairebé més lleuger que una BB Cream, però si no em vaig a maquillar, doncs em va bé això. Em dona una miqueta de cobertura i protecció. Com dic, té color, però no és un color molt fort ni molt evident. Aquí, veieu? I tot i que no cobreix en excés, però sí deixa un color maco a la pell. La veritat és que m'agrada molt. M'està agradant molt tant el tacte, la sensació que em deixa a la cara, el color que em deixa. Molt bé, la veritat. Crec que és quan se m'acabi aquesta, que no té color. Potser m'agafo aquesta sense color, també. També l'he utilitzat alguna vegada com a BB Cream. Al final és protecció solar amb color. Me l'he posat una miqueta de polvos i també m'ha agradat molt l'aspecte que em deixa, ja dic. Si teniu si teniu la pell molt malament, amb moltes marques, molt d'acné, cicatrius o taques molt visibles, no cobreix. Però si teniu la pell més o menys bé com la podria tenir jo, que no tinc despigmentació, però tampoc molt evident. O sigui, bueno, en persona sí és més evident, però tinc molta despigmentació tot el que és el front, tot el que és aquí al costat de la cara, barbeta, ulls. Tinc molta despigmentació i simplement la dissimula. Així que, perfecte. I l'altra protecció solar que utilitzo és aquesta. És de la marca Naturcos, Natural Cosmetics. I és protecció solar amb oli d'argan i aloe vera. I també és 50+. Posa que no nano, no sé què significa en realitat. I aquesta la vaig comprar a Maquillalia. Aquesta l'utilitzo sobretot quan m'haig de maquillar després. És aquesta la que utilitzo. És blanca, és completament blanca. La veritat és que em vol recordar la protecció solar de quan érem petits, que escampaves i seguies blanc, doncs una miqueta igual.
una miqueta oliós, potser no seria l'adequat per mi. Olor a crema solar. Però, tot i que, com dic, potser em queda un pèl greixós, no triga tampoc massa en absorbir-se i em puc maquillar a sobre i ja no em dóna sensació de plasta, de portar alguna cosa a la cara. No sé, m'agrada. Com dic, és blanca, completament espessa. Com veieu, no cau. Aquí es queda. Densa. Deixa molt blanc. Però m'està agradant. No com per repetir segurament, però m'està agradant. Vull dir, la podré acabar, que a vegades la malgastes perquè s'acabi alguns productes quan no et surten bé, aquests no. Com que ara després em maquillaré. Veieu? Va quedant sensació blanca per la cara. Que amb aquesta haig de vigilar perquè com se m'acosti molt als ulls m'irrita moltíssim i jo tinc taques fosques per aquí i taques blanques, o sigui, tinc el que és la zona de l'ojera blanca i per aquí tinc taques fosques, amb la qual necessito protecció solar bastant a prop dels ulls i aquesta no, m'irrita molt, molt, molt els ulls. Aquesta en canvi no. Me la puc posar pels ulls, per les parpelles i no... Aquí no ho posa explícitament, però sé que l'Isdin han tret algunes cremes, algunes proteccions solars que són especials perquè si et toca els ulls no piquin, com el xampú dels nens, igual. Així que potser aquesta encara que no ho posi també... i el ser per pell sensible també hi ajudi. Aquesta de veritat, un 10. Afegir que si m'he rentat la cara de bon matí i no em maquillo fins al migdia, ja que treballo de tardes i a vegades doncs això, em rento la cara al matí fins al migdia, si estic per casa doncs no tinc necessitat de maquillar-me. El que faig és que just abans em passo unes tovalloletes matificants. Aquestes són de Kiko. Fa poquet que les tinc. Tovalloletes matificants normals, tovalloletes o papers matificants. Són com paper de fumar. Aquestes tenen un costat que té una miqueta de... no sé què serà. Per un costat tenen una miqueta de pols, com de polvo. Llavors si te les apliques estan maquillada, se suposa que acaben de... a part de treure l'excés de greix, segellen el maquillatge. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada. Subscriveu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i expliqueu-me a comentaris quina és la vostra rutina facial de matí, de nit, quins productes utilitzeu i quins són aquells productes que us van millor. I deixeu-me, sisplau, també quin tònic utilitzeu. Quin tònic utilitzeu, com us he ensenyat, aquest està ja a punt d'acabar-se. A punt d'acabar-se, em queda aquesta miqueta d'aquí. I no sé si repetim aquest, no sé si encara el venen a Beautic. No sé si repetim aquest o provar-ne algun altre. No sé, deixeu-me baix a comentaris el que vulgueu. Jo us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!